Benvinguts al podcast de Ciència en Català. Benvinguts a Bata i Bota. Amb tots vosaltres, la Laia i la Paula. Què tal, Paula? Com estem? Molt bé, Laia. Com estàs tu? Molt bé. Vinc a portar-te un tema que jo crec que t'agradarà molt. Un tema? Sí. Sparkle. Sparkle. Purpurina. Doncs això. Tu has estat alguna vegada a Oxford? No he tingut l'ocasió d'anar a Oxford, Laia. Vale, doncs, si no has estat a Oxford, t'ho recomano moltíssim, Vale. perquè és un lloc amb molta història, és un lloc que és molt fàcil d'arribar, els tíquets també des de Londres són bastant baratos. No ens ha pagat ningú per fer aquesta publicitat d'Oxford. Ja podrien, però no és el cas. No és el cas. Bueno, jo sempre me'n vaig una mica per les branques, però bueno, que això, que és un lloc molt maco, i avui vaig explicar-te d'una història que segur que coneixes, però que està molt vinculada amb Oxford. Vale. Coneixes Alicia en el País de les Meravilles? I tant que la conec, Laia, i tant. A mi t'he de dir que aquesta pel·li em feia molta por de petita. Ja, era una mica fosca, no tant com el Caldero... Ai, no me'n recordo com es deia, el Caldero no sé què. El Caldero, no sé, a més el Caldero Chorreante, però això és de Harry Potter. No, això és una altra cosa. Hi havia una pel·lícula també de Harry Potter, de Disney, que es deia El Caldero, no sé què. Vale. Hi ha una pel·lícula super fosca que crec que la van eliminar, en plan, aquesta pel·lícula no. Bueno, Potser això és too dark pels nens, no? sí, bueno. Alicia en el País de les Meravilles. La va escriure un senyor que es deia Lewis Carroll, que jo em vaig enterar quan vaig estar a Oxford, que era un senyor. O sigui, jo la meva vida... En plan, ara, després de no sé quants anys, m'entero que és un senyor que portava sombrero i capa. I per què ningú m'ho ha dit abans? Però clar, no sé, jo en el meu imaginari llegia Lewis Carroll i em quedava amb lo de Carroll. Jo crec que em quedava amb lo de Carroll. I per això jo pensava que era una dona, però clar, no pensava que Lewis és un nom d'home. Bueno, Tothom s'equivoca, Laia, no passa res. bueno, sí, Alicia. Aquest llibre parla de moltes coses. No sé si ho saps. Bueno, parla... A veure, em sé una miqueta la història, però sí que és veritat que parla de drogues, de malalties mentals i moltes coses, moltes filosofies rares. Sí, jo me l'he llegit una mica més de gran i t'haig de dir que està molt guai poder veure doncs aquests contrastos que hi ha dintre el llibre, reflexions que es fan, així que és un llibre que recomanem molt i més... I de fet me l'hauria de llegir ara, o sigui, perquè només m'he vist la pel·li, saps? I de petita me la vaig veure. M'he vist després les adaptacions que han fet i tal, que estan molt xules, però sí que és veritat que el llibre ha de ser molt interessant per entendre-ho ara, de més adulta, no? De dir, què volíem dir-me amb tot això, amb totes aquestes metàfores i, saps? Sí, es poden agafar des de molts punts. Jo, bueno, quan el llegeixis, jo el tinc, si vols, te'l deixo. Me parece bien. Me parece correcto. I això. I vinc de parlar-te d'un dels meus personatges preferits del llibre. A veure, la Reina Roja, no. Pues mira, és un personatge molt interessant. I ara que l'has tret, ja... A mi em fa molta gràcia quan explico això, perquè, bueno, científica, saps? Sempre donant dades. La Reina Roja, hi ha la teoria de la Reina Roja. Sí, que és molt guai. Que és molt guai, que en el qual diu que qualsevol ésser humà, per mantenir-se en el mateix punt, has de mantenir-te corrents, que és una de les frases que diu pues, la Reina Vermella dintre del llibre o dintre de la pel·lícula de keep moving. Exacte. I és una mica això de que si tu et vols mantenir dintre del mateix punt en el món, tu necessites tenir... Com seguir evolucionant, no? Exacte, necessites constantment evolucionar, necessites tenir mutacions, necessites... Que això és la teoria de la Reina Vermella. Me'n recordo que quan fèiem biologia, crec que ens la van ensenyar a... Bueno, és una assignatura que es deia Ecologia Evolutiva. Ecomeco, sí. Ecomeco o Ecoevo? Bueno, és igual, Ecoevo. Jo crec que era Ecoevo, perquè aquella assignatura em va traumar molt. És veritat, era Ecoevolució. Em va traumar molt aquella assignatura. La vaig passar en moltes acadèmies, però la vaig passar. Però era molt interessant. Però sí. Doncs, bueno, tornant al tema. Seguint amb el podcast. No parlaré de la Reina Vermella, parlaré del Barreter Boig.
barreter boig és una persona que va existir realment. No és una única persona física, sinó que aquesta figura dels barreters que estiguessin bojos era algo que era molt comú a l'època. En els segles XVIII i XIX, els barrets es feien amb una substància que es diu nitrat de mercuri. Ostres, vale. Pots olorar-te una mica per on va la cosa. Sí, la puc olorar, sí. Una mica tòxic, tot. Una mica tòxic. Com la cançó de Britney Spears. Tòxic. Sí. El que passa és que els barreters utilitzaven aquest compost que deixa anar uns vapors que són tòxics, que són neurològicament tòxics i que afecten el sistema nerviós central. Què feia? Que totes aquestes persones al final es tornessin una mica cucuros. Sí, una mica de Lulu, no? I per aquí va una mica la història de per què els barreters en aquella època es deien que eren els barreters bojos. Aquest procés es deia carrotting. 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 Si a algú li interessa, doncs es deia... Però carrotting de carrot? Jo també m'he preguntat per què es deia carrotting, però per si el tema de fer els barrets i tal, doncs es deia el carrotting i el feien per transformar, per dominar la forma de la pell dels animals, com per exemple conills o per exemple castors, perquè al final doncs sí, eren els que utilitzaven les pells. Però Laia, o sigui, jo hi ha alguna que em pregunto i és on estan els sindicats de treballadors quan se'ls necessita en aquestes situacions? O sigui, pobres sombrereros locos. Sí, les condicions de treball crec que no eren gaire bones, però jo també et diré a saber què pensarien la gent del futur de la gent d'avui del 2025 amb els filtrats d'aire o jo què sé, saps que potser ens miraven, o sigui, ens miraran i diran... Estan locos! Estan una mica cucuros per sortir al carrer sense filtradors d'aire. Però bueno, Laia, jo tinc també una pregunta i és que, o sigui, realment, en què consistia aquesta intoxicació? O sigui, com els hi afectava aquests tòxics dintre de l'organisme? Vale, t'ho explico. Sí, aquest tòxic quan arribava dintre l'organisme doncs interaccionava amb el cervell i el que feia que produïa temblors, produïa irritabilitat, produïa pèrdues de memòria, que això és una que veiem molt a la pel·lícula, que el barreter boig està tota l'estona... Sí, com repetint les coses constantment. Sí, se l'oblida constantment tota l'estona. L'hora del té. Correcte, sí. També tenia canvis d'humor, al·lucinacions i comportaments paranoics. Que heavy. Clar, per això, per exemple, a la pel·lícula o en el llibre és molt guai com expressen tot això perquè ho redueixen tot en un... Potser el del temblor no ho col·loquen a la pel·lícula perquè seria una mica estrany. Tenint en compte que tots són dibuixos que estan fets. Ja, sí, tota l'estona així amb Parkinson, no. Sí, era algo complicat. Però jo crec que en alguna escena sí que me'n recordava, m'ha vingut un flashback aquí d'un moment, que sí que potser agafava la tetera i feia així com una miqueta, jo què sé, se li queien les coses, saps? O sigui, era així com una mica caòtic. Sí, potser sí. Per això en anglès tenen una frase feta que és està igual de boig que un barreter, seria com la Bimat as Hunted. I sí, aquest tipus d'intoxicacions eren com supercomunes, sobretot dintre del gremi aquests dels barreters, i per això el Lewis Carroll va publicar en el llibre d'Alícia en el País de les Meravelles l'any 1865 que ja es coneixien doncs, tots aquests efectes que provocava el mercuri. Però clar, amb el temps es van introduir les regulacions del mercuri i van anar bastant a poc, perquè, per exemple, a França es va prohibir la fabricació de barrets amb mercuri l'any 1898. Sí, gairebé 30 anys després. Correcte, és a dir, en el 65 ja sabien que passava tot això, però en el 98 va ser quan a França es va prohibir. Ostres, és que és molt heavy, això. Però espera't, que encara hi ha més. És a dir, en Estats Units no va ser fins al 1941 que es va prohibir per problemes greus
perquè provocava problemes greus de salut. Però realment la veritable raó per la qual van prohibir això no va ser per als problemes de salut que estiguessin perjudicant a les persones, sinó perquè va ser perquè necessitaven el mercuri per fer munició per la Segona Guerra Mundial. No te creo. És que, clar, les guerres són més importants que les persones. Sí, tothom ho sap avui en dia de que una guerra és molt més important que la salut dels teus ciutadans. Això és trist, però podríem agafar aquesta frase i podríem analitzar-la bé i ficar-la en altres contextos més actuals, perquè moltes vegades, sí senyors, les guerres passen per davant de les persones. Sí, bueno, i ara ho estem visquent, saps? O sigui, la quantitat de guerres que hi ha ara mateix actives i el que està provocant. En fi, això dona per un altre episodi. Sí, i potser no gaire de ciència, però ho deixem aquí. Hem deixat la bala, qui la vulgui l'agafa i qui no... Hem deixat la bala. I qui vulgui, pues no. Doncs sí, avui sabem, segons el que ha publicat la OMS, que el mercuri, a part de provocar problemes en el sistema nerviós central i perifèric, també pot afectar sobre altres sistemes, com per exemple el sistema digestiu, el sistema immunitari, els pulmons, i clar, al final pot ser mortal. Ja sabem tot això. Però això no ha estat sempre així. Durant els segles XVI fins al XVIII, entre aquest període, s'utilitzava el mercuri com a tractament per la sífilis. Què m'estàs dient? Sí. O sigui, com? Totalment ineficaç, ineficaç. Perquè dic jo, no sé jo com el mercuri curarà la sífilis, però bueno, es pot intentar. S'utilitzava, sí. També s'utilitzava com a tractament per la depressió, un antidepressiu. Aquí ja té una mica més de sentit, perquè com que hem parlat que actuava dintre del sistema nerviós central i perifèric i que realment hi havia canvis d'humor a les persones que tenien aquesta intoxicació amb el mercuri, doncs ho puc arribar a entendre una mica més. Sí, que potser deia, mira, doncs el mercuri fa que estiguin aquests una miqueta bojos, potser una persona amb depressió està més contenta, no? Sí, aquí podem arribar a trobar-li com una certa lògica, tenint en compte el context històric en el qual estàvem. De fet, Paula, tu i jo hem vist en una sèrie la utilització del mercuri. Ah, sí? Sí. Estic una mica descol·locada. Quina és la nostra sèrie per excel·lència? Outlander. Vale, gràcies. Sí, som molt fans. D'Outlander. Sí, som. Una miqueta, sí. Doncs sí, hi ha un capítol, no sé si te'n recordaràs... Potser sí, potser no sé. És igual, no passa res. Però és per donar l'exemple, ¿vale? Outlander és una sèrie que està molt bé. Anem a fer una mica de promoció d'Outlander. No ens han pagat, però també fem promoció d'Outlander. Avui socs per Outlander. Després ja passarem comptes. Però Outlander és una sèrie que està molt bé, no només per entendre els contexts històrics de les coses, sinó que és una sèrie que està molt ben escrita, molt ben redactada. Sí, i documentada. Sí, totalment. A més, tracta d'una noia, que és la Claire, que fa un viatge en el temps, i ella és infermera de la Primera o Segona Guerra Mundial, ara no ho recordo. Crec que va ser de la ara no sé. D'una guerra mundial, és igual. Sí, d'una guerra, una de les dues. El punt és que és una noia que en aquell moment és actual, que té certs coneixements de medicina, a més està com molt involucrada amb el tema de les herbes i tal, perquè el seu pare també... No, el seu pare, el seu tiet, té un familiar que és arqueòleg, és a dir, que té molts coneixements de medicina i també de medicina més tradicional, diguem-ne, entre cometes, i que tot això es veu en la sèrie. Doncs hi ha en un dels capítols en el qual es mostra a una dona en un episodi que li dona en el seu marit mercuri per alleugerar el mal d'estómac. No me'n recordava jo d'això. Plot twist, sí, no, l'acaba matant. Vaja. Potser no era per alleugerar-li, o sigui que per dir-li no, tens mal d'estómac, et dona una miqueta de mercuri perquè et posis millor. Potser no volia que es posés millor, saps? Sí. No sé.
Això es feia molt abans, O sigui, també t'ho dic. Et casaves amb algun que altre que deies me sale más a cuenta quedar-me viuda. Well, sí, estàs una mica així. De fet, et donaré un altre cas. El que no m'agradaria entrar com molt en detalls perquè em fa una mica de cosa perquè no hem parlat amb ell directament. Aleshores, bueno, sí. Jo ho explico una mica més o menys, però que després que si els nostres oients ho volen veure, ho volen escoltar, prefereixo que vagin a la font principal, perquè a més... Bueno, ara ho explico. Vale. La cosa és... Si vosaltres creieu que els casos de mercuri avui en dia no succeeixen, és totalment fals. Perquè tenim a una persona, un personatge públic espanyol, que va patir una intoxicació de mercuri. I és el Jorge Fernández. Saps qui és? Espera, és que jo amb els noms soc horrorosa. Vale. Digue'm què fa. Potser pel nom no el coneixes, però és el presentador de la Ruleta de la Fortuna, o la Ruleta de la Suerte. Sí, claro. Sí, que és el Jorge aquell... Fernández. Sí. És un home que és alt, que és molt corpulent, que... Saps? Que és molt guapo, també s'ha de dir. També s'ha de dir. Jo tenia un petit crush amb ell, de petita, o sigui, jo ho reconec. Jo veia la Ruleta de la Suerte i deia no està mal el Jorge Fernández. Però ja està, ja se'n va passar. Doncs sí. I en una entrevista doncs, va explicar doncs, això de que ell té una dieta bastant sana, o sigui, té unes conductes de vida, diguem-ne, bastant sanes, de no fuma, no beu... Bueno, crec que no fuma ni beu. Potser sí, però no... Crec recordar que deia que sí, això... Però, o sigui, sí que diu que fa molt d'esport i que es cuida molt i tal. Sí, es cuida molt. I el problema va ser de que va introduir a la seva dieta la tonyina. La tonyina en llauna. Què passa? Que l'utilitzava com a font de proteïna, que en realitat és una font molt bona. Però sí que és veritat de que al menjar-la, la quantitat que l'estava menjant, i juntament en què també en aquell moment es va juntar amb una altra malaltia en el qual va patir, que és el síndrome de Lehmann. Síndrome de Lehmann? Sí, ens sembla que aquest ve de les puces. Li va picar una puça i se li va juntar tot. Què passa? De que tot això junt va provocar doncs, que tingués molts problemes de salut, però molts problemes de salut molt greu. I això hi ha una entrevista, ara no me'n recordo la font exacta d'on la vaig trobar, però hi ha una entrevista que parlen amb ell directament i és ell qui explica la seva situació i el seu cas, que és molt interessant i que, bueno, jo que us convidem també a buscar-la i a veure-la si us interessa, així que... Però sí que és veritat que això de la tonyina ho havia escoltat i és veritat que els metges doncs, o els dietistes et recomanen que com a molt mengis tonyina com 2 vegades a la setmana. Com a molt. Perquè és això, perquè té un alt contingut de mercuri i si menges molta tonyina doncs et pots intoxicar. Sí. Això no estem dient que no mengeu tonyina. No, vull dir, o sigui, és molt bona, però sí. Que amb mesura, saps? Exacte, aquest és el punt, que totes les coses s'han de menjar amb mesura. Quantes vegades a la universitat ens han fet alguna vegada alguna explicació sobre aliments i tal, i ens han dit, sí, heu de menjar molt tomàquet, i de cop ens diuen, no, el tomàquet és superdolent perquè X. Tot en mesura està bé, i al final és un producte que està dintre el mercat, i està dintre el mercat perquè és legal, perquè ha passat uns controls de sanitat. Això potser els nostres amics d'Alerta Alimentària o Això no t'ho mengis pas ens poden explicar millor. Sí, ens ho podrien explicar millor. Nosaltres fem aquí un petit inciso. Sí, exacte. I us passem la pedra si ens esteu escoltant, per si voleu també agafar la bala i parlar del mercuri i la tonyina. I ja està. I això era una mica el que venia jo a explicar avui. Doncs molt bé, ha estat superinteressant tota la història dels sombreros locos, d'intoxicacions, malalties... Pues això, com es diu? El síndrome de Lehmann? Sí, també tot. M'ha agradat. Jo crec que és tot en general, però aquesta va ser amb un seguit de raons per les quals es va prohibir, per exemple, el mercuri en productes que no fossin
completament necessaris. Els termòmetres de mercuri que potser alguns de nosaltres, sobretot els que hem estat més grans, hem estat jugant amb el mercuri i tal, amb les mans, i no ens ha passat res, vull dir, no m'he acabat morint. No, però no és algú recomanable, saps? Sí, al final ho han acabat eliminant de productes que no fossin necessaris per intentar disminuir el risc de que algú de nosaltres es pugui contaminar. Perquè, sí, ara tenim molts estudis sobre com actua el mercuri, què és el que pot provocar, i encara que això de que al final acaba sent complicat, pot haver una complicació i que ho podem acabar solucionant, perquè, per exemple, el Jorge Fernández que ara està viu, saps? està viu i està bé, saps? Però això. I res més? Anem a tancar el capítol, no? Sí, anem a tancar-ho, perquè tenim molts més que vindran. I res, i moltes gràcies, Laia, per portar-nos aquesta història. Espero que us hagi agradat, que ens podeu escoltar a Spotify, ens podeu demanar a l'Alexa, també podeu mirar-nos al YouTube perquè posem els vídeos amb els subtítols per la gent que o bé té problemes auditius o vulgui aprendre català, que mai està de més. I res, què diem, Laia? Stay curious. Adeu.